ja sabeu, vivim en un planeta. El planeta és una part de roca i d'aigua en el qual la separació entre el que és la part de roca i d'aigua i l'espai, el fred espai on no és possible la vida, hi ha una gruixuda capa que nosaltres anomenem atmosfera. L'atmosfera està composta per diferents capes i aquestes capes fan una funció molt bàsica i especial. Entre elles, la que fan és la de deixar que el sol passe i que cal fer el que és la part de la terra. Quan calfa la terra, el calor puja i s'escaparia si no fora per l'atmosfera que ens protegís. Això fa que la temperatura del nostre planeta sigui una temperatura agradable en unes certes parts del planeta i podem viure, en definitiva. Bé, el que anem a veure és què és l'efecte hivernacle, que és com es diu aquest efecte natural, que el que fa és permetre que la llum solar passe, calfe la terra i aquest calor permeta que les temperatures siguin adequades per a la vida. Per això tenim que saber què és un hivernacle. Un hivernacle és, o nosaltres coneguem els hivernacles per l'agricultura. Quan antigament es plantaven les plantes de temporada, el que feien era cultivar-les només en les èpoques de l'any en les que era possible que aquestes plantes donaren el seu fruit. Per exemple, en hivern no es podia tindre determinats aliments. El que es va inventar va ser l'hivernacle. L'hivernacle no és més que una espècie de tenda de campanya, com podeu veure, que és transparent. És transparent, un plàstic transparent que deixa passar els rajos de llum solar dins de la zona en la que estan cultivades les plantes. Com podeu veure, els rajos de sol penetrarien i a l'entrar dins el que provoquen és que aquesta part d'ací, que és la part de la terra, escalfe i crea una atmosfera artificial ací dins que enganya d'alguna manera a la planta per a fer-la creure que està en una altra època de l'any i, per tant, poder donar fruits en hivern, que és quan les plantes normalment no donen els seus fruits. Parlar de l'efecte hivernacle és parlar d'una cosa mala? Doncs no, estiguem parlant, com ja he dit abans, de que la capa és natural i alguns animals, de fet, s'han tingut que adaptar per a poder sobreviure a les condicions climàtiques adverses de zones fredes, com per exemple l'ós polar. L'ós polar, la seva pell, el seu pelatge, el seu pèl, és transparent, en realitat no és blanc, és transparent. El que fa és deixar passar els rajos de sol dins de la seva pell per a calfar-la i el calor, quan intenta eixir, es troba amb una gruixuda capa de pèl que no el deixa eixir. Per tant, el que té l'os és una espècie de capa d'aire calent entre el seu pèl i la seva pell que el fa mantenir una temperatura apta per a la vida. Bé, com ja us he dit, l'efecte hivernacle és algo natural que es dona en el planeta Terra. Com podeu veure, els rajos de sol travessen aquesta capa, que és una capa que ara us diré de què està composada, i calfen el planeta. Quan rebota aquest calor, s'escapa cap a l'espai, però aquesta capa natural evita que tot el calor s'escape. Per tant, la temperatura del planeta és una temperatura molt més càlida que la que seria a l'espai i amb la qual no podríem viure. De què està composada aquesta capa? Molt bé, anem a veure. Aquesta capa està composada d'uns gasos que es donen a la natura de forma natural. El vapor d'aigua. El vapor d'aigua el podem trobar, es pot fer a partir de l'evaporació de l'aigua del mar, per exemple. El diòxid de carboni també es troba de forma natural amb la respiració de les plantes. I el metà també es troba de forma natural, sí, com podeu veure, el metà és aquest gas. Per què parlem de calfament global i d'efecte hivernacle si és una cosa bona, com m'està dient? Bé, així en aquesta imatge que vos estic posant
en aquestes imatges que vos estic posant, el que anem a veure és realment què és el que estiguem provocant els éssers humans de forma artificial. Ja no de forma natural, sinó de forma artificial. Vaig a buscar un GIF que vos ajude a entendre-ho millor. Bé, si us fixeu, nosaltres el que estiguem fent de forma artificial és crear una altra capa o fent que la capa que existeix siga més gruixuda. Per tant, l'efecte és el mateix, entra en la llum solar, escalfa el planeta, però la quantitat de calor que hauria d'escapar és menor i la temperatura del planeta comença a elevar-se més de lo que hauria d'elevar-se. Això té unes conseqüències molt greus per al planeta, com poden ser la desertització o com poden ser fenòmens climatològics molt forts com tormentes, huracans i demés. La capa de la que hem estat parlant abans siga una capa molt més gruixuda, artificial, i que el que fa és augmentar significativament la temperatura del planeta. Com podeu veure en aquest GIF que vos estic posant ara, no només així podríem dir que aquest volcà és una representació de la forma natural, de com es fa aquesta capa de forma natural, però nosaltres el que hem fet és afegir més metà i més diòxid de carboni a aquesta capa, provocant que la temperatura natural que hauria d'haver en el planeta hagi augmentat. Bé, espero que vos hagi agradat el vídeo i que vos servisca d'ajuda en el proper control. Què és el que fem nosaltres per a provocar aquest efecte hivernacle artificial que no hauria d'existir? Bé, nosaltres el que estiguem fent és la utilització de combustibles fòssils de forma massiva. Sabeu que tot això, els combustibles fòssils, es necessitem per als cotxes, per a les fàbriques i moltes més coses. Aleshores, nosaltres el que hem fet és al diòxid de carboni que envien les plantes de forma natural a l'atmosfera, nosaltres afegim la crema de combustibles fòssils. Això augmenta el diòxid de carboni. Els animals que hi ha al planeta Terra creixien de forma natural fins que l'home va inventar la ramaderia, és a dir, agafar una classe d'animals, com puguen ser les ovelles, les vaques, i criar-los de forma artificial, fer que els animals augmenten la seva població per a obtindre productes necessaris per a nosaltres, però que això provoca un augment del metà a l'haver una població més gran d'animals d'aquesta classe. També els residus que generem en grans abocadors són uns grans productors d'aquest gas, del metà. No només són els animals, sinó que els residus provoquen un augment del metà que s'aboca a l'atmosfera. I, per supost, la deforestació. La deforestació, quan un bosc es crema, el fum que ix de la combustió dels arbres provoca que el diòxid de carboni també augmente. Diòxid de carboni. Molt més que si ho fera de forma natural. Tot això en aquests 4 elements que vos he col·locat serien uns dels factors que provoquen